Un poble del Montseny va ser el centre del món. I quin és el secret? Es preguntava tothom. La feina ben feta, les raves, les plantacions de marihuana i els bolis pistola. O sigui, les coses il·legals. Alerto que en aquest vídeo seré una mica molt demagog, però bueno, us estic alertant. Qui avisa no està de no? I és que ens hem de posar serios amb el tema de la rave de Llinars. Jo m'he sentit molt interpel·lat perquè sóc llinassenc, tot i que a vegades no me'n senti molt orgullós. A veure, fer una festa de més de 100 persones, 150, les que siguin, en temps de pandèmia, home, doncs és una mica jeta, no? I jo crec que això no es pot defensar molt. Que després haguem d'anar a la feina amb tren, tots a Preto House i tot el que vulgueu, i les condicions del sistema són una merda, això és una altra cosa que també hauríem de denunciar i que també hem de perseguir, però una cosa no justifica l'altra. En tot cas, fer una festa d'aquestes dimensions crec que no es pot aguantar per enlloc. Però, i és que hi ha molts peròs en aquesta història, perquè Instagram, Twitter, Facebook, jo a Facebook ja no hi he ni entrat, però hi ha el típic grup de no ets del meu poble, no ets de Llinars, no ets de no sé on, que es parlen, i hi ha molt marujeo en aquestes coses. No sé si marujeo està ben dit, però bueno. En tot cas, entre tots els comentaris hi ha alguns que em criden l'atenció, com aquella gent que legitima, sent independents o no, sent independentistes més aviat, tota aquella gent que legitima la violència per fer fora aquesta gent. Hòstia, després de tot el que hem patit, la violència policial i sistemàtica. Hi ha mil merdes que crec que no legitimen la força de la policia, però bueno. Ahí van a buscar la Reis de Llinars, la que están liando. Y la ambulancia y todo, pues si les pasa algo, de huevo. També voldria que anéssim una mica més enllà i analitzar el paper de les institucions, l'alcalde, els consellers, el president, les forces de policia, Mossos o policia local, ¿vale? Tenen alguna responsabilitat política envers això? Ho podríem haver fet abans, ho podríem haver fet més tard? S'ha fet bé, s'ha fet malament? Jo crec que hem de ser conseqüents, no crec que estiguem precisament siguin justos, i si hem de ser justos, crec que posant comentaris al nostre Instagram de l'Ajuntament no ajudarà en gran cosa. És més que hem de fer com un canvi. Si hi ha responsabilitats, que es depurin aquestes responsabilitats. Si ha de dimitir algú, que dimiteixi. Jo crec que el problema no és tan heavy, però s'estila molt poc en aquest país. I s'estila molt també posar-nos a criticar des del sofà de casa. Però bueno, i tothom en sap. M'ha ratllat molt que tothom sap què s'ha de fer, que tothom és molt moralista, i jo el primer amb aquest vídeo, però bueno, intento ser més constructiu, no sé si hi ha diferència. Si no n'hi ha, doncs no, sóc un hipòcrita igual. I ja per acabar, i no voldria ser oportunista, però com alguns sabeu, estic mig involucrat en projectes de transformació del territori i bueno, el meu pensament és aquest, de que s'ha de canviar la percepció que tenim, per exemple, de les fàbriques i dels camps. I és veritat que en algunes ràbies hi ha poc respecte per la natura, i és veritat que en algunes ràbies hi ha molt respecte per la natura. Jo crec que és més de persones i no en aquests ambients. També us diré que quan hi havia festes legals de discoteques aquí al costat, el camp o l'ambient, l'espai, acabava igual o més merdós. Llavors, no sé en quin punt que sigui legal o no legitima que hi hagi una brutícia. I també voldria afegir que el Gats en aquest sentit busca un canvi de les nostres ments per pensar que l'agricultura i no tant la indústria és necessària i que si fem indústria ho fem bé. I potser, està una mica pillat pels pèls, però potser que hi hagi fàbriques buides i que es facin moltes plantacions de marihuana. Hòstia, que hi hagi una rave, que hi hagi unes construccions que ningú se'n fa càrrec, que després aquestes construccions, aquestes naus industrials, es queden allà oblidades. Ningú, si són perilloses, ningú les ha de tirar al terra. Els bancs no són responsables de les seves gestions. Llavors, hòstia, està bé que posem la culpa aquí a la gent que s'ha saltat la llei, ocupa una propietat privada, però si aquelles propietats estan allà, també hem de fer un poc d'esforç per analitzar quin problema hi ha amb que hi hagi no sé quantes naus industrials a Llinars buides, que no hi hagi activitat econòmica, que allò després no es pot quedar com abans amb boscos i camps, sinó que es quedarà un totxo, quedarà ciment que no es podrà treure. En tot cas, gràcies per aquest reportatge. Com veieu en aquest vídeo hi ha merda per donar i per vendre. I no està tot molt ben estructurat, és un vídeo una mica improvisat, llavors no hi ha unes conclusions molt heavies, no hi ha unes conclusions molt bones, sinó hem de treure nosaltres les pròpies conclusions. Intentem treure alguna cosa més enllà que no sigui rajar per rajar. Intentem ser una mica més constructius, una mica. I ja està, i que si hi ha una altra ràbia, doncs disfruteu aquest Covid que tindreu i aquesta multa, i si no, doncs relaxem una mica els ojetes, que estem molt alterats últimament i només portem 2 dies o 3, no sé quan trauré aquest vídeo.